Shalom, estem a la lectura de Bo, Perashat Bo, i aquí tenim, en aquesta lectura, com a tema principal, les tres últimes plagues que recauen sobre Egipte. En la lectura anterior, la lectura de Vairà, vam tenir les 7 plagues inicials, i en aquesta lectura tenim les tres últimes, total, com tots sabem, 10 plagues. I aquestes tres últimes plagues hi ha moltes maneres de fer-ne exègesi, de fer-ne l'explicació, però una molt interessant és la de relacionar cadascuna d'aquestes tres plagues amb una de les vestimentes de l'ànima, que, segons la Hassidut, són el pensament, la paraula i l'acció. En concret, les podrem relacionar en ordre invers, de manera que la primera plaga, la plaga de la llagosta, la podrem vincular amb l'acció, la plaga de la foscor la podrem relacionar amb la paraula i la plaga de la mort del primogènit la relacionarem amb el pensament. El vincle és el següent. La plaga de llagosta destrueix els camps, els cultius, els arbres, la vegetació, tot el territori d'Egipte que queda erm, queda sense vegetació. I aquesta era la principal font de riquesa d'Egipte, el camp. Per tant, aquí, amb aquesta plaga, el Creador està atacant l'aspecte de l'acció d'Egipte, aquella cosa a la qual Egipte dedicava el màxim de la seva acció, el nucli de la seva acció, que era envers la riquesa material. D'aquesta manera, el Creador, destruint la principal font de riquesa material d'Egipte, els hi vol provocar una catarsi, els vol provocar un canvi d'enfocament de la vida, un canvi d'actitud, per tal que la riquesa material deixi de ser el focus obsessiu que era fins a aquell moment la riquesa material d'Egipte. Passem ara a la segona plaga, que és la plaga de la foscor. La foscor s'adreça a la paraula d'Egipte. La paraula d'Egipte era corrupta, la paraula d'Egipte era destructiva, negativa. Sobretot estem parlant de la conversa que tenien les persones, que era negativa essencialment a Egipte. De manera que la plaga de la foscor, que va separar les persones amb una foscor, com diu el nom, amb una foscor densa, va separar les persones i va impedir que es comuniquessin. Aquest impediment de comunicació, que va durar 3 dies, va permetre, o hauria d'haver permès, idealment, que els egipcis reconsideressin la seva parla, el seu ús de la paraula. I finalment tenim la plaga de la mort del primogènit, que adreça l'aspecte del pensament. Com adreça l'aspecte del pensament? Doncs l'explicació és que el primogènit és la persona que ha de transmetre, que ha de fer de corretge de transmissió de la ideologia i de la cultura d'Egipte. D'aquesta manera, amb la mort del primogènit, una experiència, sens dubte, molt dura, traumàtica, es talla la cadena de transmissió de la cultura egípcia i es modifica, eventualment, si Déu vol, es modifica l'enfocament ideològic d'Egipte pel que fa al que és la vida a nivell més profund i filosòfic. Aquests eren els objectius de les 3 plagues: modificar el pensament d'Egipte, la paraula d'Egipte i l'acció d'Egipte, que eventualment, amb el temps futur, si no en aquell temps quan es va produir històricament, ha d'acabar modificant el comportament no sols de la cultura egípcia, sinó de la cultura de la humanitat. Aquestes plagues són un exemple i són una lliçó de la qual hem d'aprendre totes les persones que hem habitat en algun moment aquest planeta Terra. Shalom.